Oye, ¿estás enterado? La semana que viene estamos en la Plaza del Olivar. ¡Apóyanos! de PalmaActiva a presentar el nostre projecte Qui Som. Aquest projecte de Qui Som el vàrem muntar perquè els nostres propis alumnes, inclús nosaltres com a treballadors del centre, sempre tenim que explicar un poc al veïnat, als familiars, als amics, què és el centre d'educació especial, què fem allà, i una de les solucions que vàrem trobar va ser PalmaActiva, que ens ha cedit aquest espai. Llavors jo no tinc intenció de fer-ho més allà, només vos diré que aquí hi ha una sèrie de tallers gratuïts en els que tots els que s'apropin podran participar i se podran dur una flor de paper, se poden dur una xapa, se poden dur moltes coses. El senyor conseller, en Martí Marc, que ha vingut a visitar-nos, el director general Jaume Ribas. Igualment hi ha un videoclip, bé, a més d'un videoclip és un spot que hi ha aquí, que ha estat gravat junt als alumnes de tercer audiovisual de l'Acadèmia EDIP. Intentant fer coses noves, sempre arriscades, estem oberts a tot el que passa al voltant. De fet, estic segur que molts que no han entrat mai en el nostre centre identificarien un centre d'educació especial. Això crec que és una de les nostres millors virtuts. A banda de tot el que se fa quan estan els alumnes dins, que és diferent, com la quimioteràpia, psicomotricitat, el ioga, tenim una cuina, un apartament, tenim horts, tenim jardins, ens agrada molt sortir. En definitiva, el que cercam és que l'aprenentatge a partir de cert grau de felicitat i benestar. I una altra cosa que també volia dir és que famílies, alumnes i professors, degut a aquest debat que ha aflorat a partir d'una normativa o futura normativa europea sobre els centres d'educació especial i la seva funció dins del sistema educatiu, jo trobo que malgrat tot el que s'estigui escoltant, premsa, televisió i foros en els que la gent xerra, opina, evidentment, hem d'estar tranquils, hem de seguir treballant perquè ho estem fent molt bé
i jo, el paper que me toca jugar ara mateix com a director, me sol desplaçar per centres ordinaris, per instituts, directors, TTPs, tutors, caps d'estudis, i crec que si realment anem cap a aquesta inclusió, el Centre d'Educació Especial de Son Ferriol té molt que ensenyar als centres ordinaris. Tenim moltes coses que aportar a les escoles, perquè crec que això sí que és molt important, i ho penso des de fa molts anys, la discapacitat intel·lectual no és un problema curricular. Els nostres alumnes no estan demanant adaptacions curriculars que són relativament fàcils de fer. El que realment hem de pensar que si no tenen dignitat, si no tenen respecte i no són feliços, ens podem oblidar de la inclusió perquè no serà possible. Això és l'únic que he de dir. Entreteniment, anem a passar al manifest que faran els alumnes del centre. Andrea i en Fernando. Volem llegir escrit, representar tots els alumnes, tots els companys del col·legi, del Centre d'Educació Especial de Son Ferriol. No sabem si coneixeu el nostre centre, perquè és difícil de trobar. Està una mica amagat. De fet, tothom ens confon amb Amadí i el Col·legi Públic de Son Ferriol. L'educació especial de Son Ferriol ens sentim molt bé per moltes coses, perquè tenim molts amics i ens entenen, perquè també tenen una discapacitat i ens tracten bé, perquè són pocs alumnes dins l'aula. Per això tot és més tranquil i tenim més ajuda dels mestres auxiliars i especialistes, perquè al centre hi ha diferents espais que ens ajuden a ser més independents i a sentir-nos millor, com el departament de cuina, de sessions de psicomotricitat, de quinoteràpia i moltes més. Per tot això, no entenem per què es volen eliminar els centres d'educació especial. Si fos per nosaltres, ne hi hauríem més o anirem nosaltres. No puc estar 5 hores assegut a una cadira i jo no sóc capaç d'entendre més que 5 minuts les explicacions, a no ser que es parli del que més m'interessa. Andrea, un institut com el més gran, és més difícil orientar-se. D'aquesta manera ens seria més fàcil tenir una feina, també sabent que les empreses grosses no estan complint la llei perquè no hi ha prou persones amb discapacitat que treballin aquestes
si podrien ajudar a solucionar aquest tema, perquè si el nostre present és complicat, el futur encara és més. Molts de nosaltres en acabar en anar a un centre ocupacional com si no poguessin fer una feina real. Els que estan aquí no són iguals, però són capaços de fer coses importants. La gent necessita conèixer-nos tant per les nostres dificultats com per les nostres capacitats. I s'adonar compte de que tot té dificultats, fins i tot la persona més llista del món. Simplement necessitem que tinguem més paciència i se quedi clar que no són tontos ni monstruos, són adolescents. Ara ens coneixem millor. Moltes gràcies. De las personas afectadas. Somos más que nuestros rostros. Recuerda que nosotros no somos monstruos. Ponte en nuestro lugar, chaval. La vida no es fácil, hay que matarlo. Solo os pido una cosa, hay que respetar y también amar. No te fías de mí, no sea que algún día te tocará a ti. Esto no ha acabado. Esto acaba de empezar. Sigue aquí, a mi lado, no me vayas a fallar. Per nosaltres, com a conseller d'Educació, jo porto un parell de missatges que fa estona que tenim. No? En primer lloc, gràcies per convidar-nos. Crec que és important estar de vora els centres que fan una feina cada dia d'una forma anònima, d'una forma invisible i d'una forma digna. Per tant, gràcies perquè volem estar al vostre costat. Després, gràcies a uns estudiants. Gràcies als alumnes que cada dia estaven al centre, als alumnes que heu fet un esforç per llegir, que és reivindicant el vostre centre i la vostra feina, perquè pensant que l'única forma de fer una bona centre és que tothom reivindiqui la bona feina i estigui orgullós de la feina que fa. Després també gràcies a els docents, a tot el professorat de distint tipus, ATs, fent tots els mestres que estan en el centre i que posen el millor perquè realment se faci una feina que sigui bo per tothom. Gràcies a les famílies, gràcies a les famílies perquè sense les famílies seria difícil realment que el centre pogués funcionar. Nosaltres som conscients, ja ho ha dit un alumne i jo l'he escoltat molt bé, en aquest món tots som diferents. No som desiguals. Bé, hi ha desigualtats, evidentment, però som diferents. Tots som iguals. I tots tenim alguna discapacitat. Jo tinc discapacitat visual. Però realment la discapacitat no ha de ser un element per realment marginar ningú. Tots tenim el dret a viure. I a viure bé, i a viure amb felicitat. I tenir la màxima autonomia en tots els aspectes. I el Centre d'Educació Especial, Son Ferriol, l'únic centre públic que hi ha a les Illes Balears d'aquestes característiques, és un centre que des del primer moment ha comptat amb el nostre suport. És veritat que mai és suficient el que se fa, nosaltres hem fet una inversió important i sabem que realment han de fer anys perquè realment és una exigència de dignitat com ens han dit en els escrits que han fet. Nosaltres ho tenim, evidentment, ho tenim previst, però estan planificant quan se pot fer el més aviat possible, però jo us puc assegurar des del primer moment va ser un objectiu perquè pensàvem que el centre estava abandonat, que un centre que no tenia els recursos adequats, que no tenia les condicions adequades i a poc n'han posat el centre en la millor de les condicions perquè, tot repetir, la dignitat humana és el que realment vol inspirar quan parlant d'educació. I jo, finalment, i simplement per acabar i per dir un parell de paraules, nosaltres estem a favor sempre de la inclusió educativa, faltaria més. Però la inclusió educativa també se fa en els centres com el vostre. Se fa en els centres com el vostre perquè poseu les bases perquè la gent en el futur, de forma amb ajut, en suport, puguin tenir la màxima autonomia de vida i també una autonomia laboral. Aquest ha de ser l'objectiu.
Tots tenim dret a una vivenda, a un treball digne i, per tant, qualsevol subjecte, independent de les seves capacitats, ha de tenir aquest dret. Això és un dret, jo diria, no només de la Constitució espanyola, és un dret humà. I com a dret humà hem de ser capaços de tirar endavant. Jo comprenc que a vegades les administracions no feien tot allò que pensàvem que hem de fer. Nosaltres hem fet un esforç important, hem de seguir fent un esforç important, sobretot perquè realment la vida és una, la vida l'hem de viure amb la màxima felicitat i crec que l'administració ha de posar condicions i recursos perquè tots siguem el màxim feliços. Per tant, gràcies per la vostra feina i gràcies una mica per aquest acte que està fet avui. Moltes gràcies.
al màxim. Avui que hem fet un espai aquí perquè sortigueu tots i totes a ballar. Oh, sí!